I Salut ha anunciat avui també que amplia de 4 a 7 els dies per fer un test d'antígens als escolars a les farmàcies si es detecta un positiu a l'aula. Avui hi ha més de 600.000 alumnes confinats. Això ha deixat moltes d'aquestes farmàcies sense aquests testos finançats per Salut. Per evitar el desabastament del producte, en les últimes hores Salut ha repartit 200.000 proves més a les farmàcies. Un cop esgotats els tests del programa escolar, les famílies poden fer-los a casa, esperar un altre dia o bé pagar el cost que té un test supervisat per la població general fora del cribatge d'alumnes que costa de mitjana uns 15 euros. El cap de setmana, farmàcies de guàrdia han fet més de 300 proves alumnes, un autèntic allau de proves que ha fet que no n'hi hagi en alguns establiments. L'increment de positius a l'aula ha fet disparar el nombre de famílies que han anat a aquestes farmàcies. El test s'ha de fer després de rebre la citació a través de La meva salut. Ara hi ha 7 dies de marge, doncs, per fer aquesta prova, que és voluntària i gratuïta en els cribratges escolars que assumeix el Departament de Salut. Només en els casos que un cop esgotats els testos finançats per Salut, les famílies es vulguin realitzar igualment la prova en aquell moment, de manera supervisada a la farmàcia, hauran de pagar el cost del servei que ja s'aplica a la ciutadania general. Els farmacèutics fan una crida a la calma i recomanen trucar abans als establiments per veure si en tenen. Si no, es poden fer també a casa i comunicar el resultat. A la primera setmana de retorn a l'escola, després de les vacances de Nadal, les farmàcies han fet més de 123.000 testos d'antígens. Aquesta primera setmana s'han fet tantes prescripcions, tantes, com en tot el primer trimestre del curs escolar.